El CBT desitjaria tenir l'opció de rastrejar amb garanties al mercat per contrarrestar l'absència definitiva de Víctor Vinós, però o Berni es treu un as de la màniga o difícilment. Hi haurà cares noves d'aquí a finals del mes de febrer, data de tancament de la finestra de fitxatges, i la majoria d'equips de l'Ale Plata ja ha incorporat nous efectius. Confiança màxima en l'actual CBT i poc marge econòmic de maniobra. Sembla molt difícil de que puguem fitxar algú. Hem quedat que sondejaríem una mica també el mercat, més que res per saber, bueno, o amb el dubte de què podria passar si tinguéssim una altra lesió quan el mercat es tanqués al febrer. Podria ser molt dur per l'equip, no? I també, doncs, bueno, sabem que tenim gent jove a baix que pot ajudar, però tampoc volem cremar-la, entre cometes. Que els jugadors estan entrenant al màxim, que jo tinc la sensació que ells m'estan donant el seu màxim. Aquest cap de setmana comença la segona volta, quan el CBT té pendent encara dos compromisos del primer tram, contra Benicarló i Navarra, a casa i fora, respectivament. La situació és engrescadora, 5 victòries i 6 derrotes, però el grau d'exigència entre els rivals per salvar-se és molt alt. Un d'ells és el Villarrobledo, que ha incorporat dos estrangers, que ja va caure en l'anada i que suma un triomf menys que els tarragonins. Serà un equip diferent, crec que tindrà més amenaça de l'exterior, mantenint el poder físic que tenia amb la gent de dins, no? Un equip molt dur, un equip que físicament és bo, que apreta molt, que no anota amb molta facilitat, que els seus marcadors s'acostumen a ser justos, així que, bueno, estem una mica amb un guió semblant al del Jairis, no? Ser capaços d'aguantar el seu físic, el seu impacte físic, i intentar proposar un ritme una miqueta més alt del que normalment ells proposen, no? El CBT Villarrobledo jugarà dissabte al Serrallo a les 7 de la tarda.